tot. Jo crec que hem fet ja una cosa important, que és sumar voluntats. Jo crec que avui en dia és molt diferent de fa un temps. Avui tots els partits polítics, la societat, els empresaris, els treballadors, la societat civil, la gent en el bar ja parla d'aquestes coses. Això és molt important, perquè jo quan vaig a discutir d'aquestes coses a Madrid sé el que està passant així i vaig amb molta més força. No és un problema de facilitat dialèctica o coses personals, tenen que veure amb la situació sociopolítica valenciana. Això és molt important. En segon lloc, hem de ser reivindicatius, hem de ser taxatius, hem de recordar-ho. Hem aconseguit una cosa molt important. Avui mateix, en un periòdic econòmic madrileny, se planteja el tema valencià com un tema molt singular. Això no passava abans. Estan les declaracions del ministre, del seu assessor expert i de dues comunitats autònomes, una ben financiada i una altra mal financiada. Quina és la mal financiada? La valenciana, les meves declaracions. És a dir, les coses estan canviant. Ara, és suficient? Jo crec que no és suficient. No és suficient i en aquest sentit jo crec que, per exemple, aquesta manifestació que tenim plantejada, aquesta macromanifestació que tenim plantejada per al mes d'octubre, jo crec que és necessari que s'omplin les carrers de València perquè l'opinió pública espanyola i europea, perquè som europeus, és a dir, així hi ha un estat del benestar que és el European Way of Life, és la manera europea de viure, i tot això s'està restringint i és el que jo crec que hem de fer. Per tant, tot el que la legalitat i la democràcia i la convivència ens permet fer tot és necessari perquè la situació és impossible que continuï així. Bueno, nosaltres la via per la que volem anar l'hem començat fa 2 anys, és a dir, és una via de serietat, de transparència, de rigor, de no malgastar els diners, perquè els diners del contribuent són sagrats. Sagrats. Jo com em prenc un cafè, i aquests diners són meus, no me passa res, però si els paga perquè és una reunió i els paga el contribuent, aquest cafè a mi me preocupa, perquè els diners són del contribuent, és sagrat. Per tant, jo crec que hem de ser conscients que anirem a fons, hem posat la transparència a tope, tenim els comptes clars, que qualsevol ciutadà apretant un botó sap totes les transaccions bancàries de la Generalitat Valenciana. És un striptease absolutament total i cada 3 mesos té coneixement dels saldos bancaris, tot, és que no n'hi ha res que amagar. Per tant, el problema que teníem nosaltres en les zones més fosques, que per exemple en les empreses públiques, on ja s'havia fet de tot en el passat, ahir les inèrcies ens han costat una miqueta, encara no tenim les RPTs d'algunes empreses, etc. Però estem sent molt estrictes, volem que passi i que se sàpiga tot. Per tant, en la via estàvem encarrilats. Per exemple, partíem d'una situació en què hi havia 1.800 milions d'euros en el pressupost del 2015 al que heretem, d'ingressos no existien, eren uns apunts comptables, s'havien fet allí per equilibrar despeses i tal, segurament perquè ho varen, segurament, no en tinc ni idea, no és que si ho valen pactar en un despatx amb el Ministeri d'Hisenda perquè mirarà cap a un altre lloc, però eren 1.800 milions d'ingressos que no existien i estaven amagats, no eren reivindicatius, sinó amagats, i per altra banda hi havia 1.100 milions de despesa extrapressupostària, és a dir, que no estaven en els pressupostos, sobretot de sanitat, 1.100 milions. Tu sumes, són 2.900 milions fora de pressupost, és a dir, que no eren reals ni estaven en el pressupost. A partir d'ahí, nosaltres el que hem volgut és fer diverses coses alhora. Primer, anar fent més realista la partida de sanitat, portant a pressupostos el que era real i no se pressupostava. Després, aquilatar els ingressos i introduir una partida d'ingressos reivindicatius, d'aquests 1.300 milions, que són els que ens diferencien de la mitjana. Si fem una multiplicació d'aquests 264 euros per càpita més o menys de la mitjana per 5 milions de persones que som, i són els 1.300 milions. És a dir, reivindiquem els 1.300 milions d'infrafinançament i ho posem ahí, explícitament,
són ingressos que no existissin, no estan en els pressupostos de l'Estat, però és que tenim tot el dret a tindre'ls, perquè evidentment està en la mitjana. Per tant, tot això d'alguna manera està en la via, o sigui, estem anant per la via. Què hem fet? Doncs en el primer pressupost van fer el més perentori. Què és el més perentori? Home, per exemple, les polítiques d'inclusió. Les polítiques d'inclusió, sobretot la dependència, estaven al 60% de la mitjana espanyola. I això era una injustícia increïble, perquè les nostres famílies tenen un dependent en casa, no van a tindre els recursos que poden tindre en un altre lloc. Tot això van abocar diners cap a això, que la sanitat s'arribara a la mitjana, que no teníem ni de lluny això, l'educació també, etc. A costa de què? A costa d'altres partides, evidentment. Ni ficant els 1.300 milions i aquests reivindicatius arribem a tindre diners suficients per a donar a tot el que modesta i moderadament volien fer en l'any inicial. Per tant, ho va pagar poca ropa. Què són? Les infraestructures, les polítiques industrials, que són fonamentals per al futur, perquè són inversions de futur, però vàrem haver de fer aquest sacrifici. En el segon pressupost, en el 2017, ja vàrem intentar, gràcies a l'expansió econòmica i a l'increment d'ingressos, ficar una mica de diners en aquestes partides, que són inversió de futur. Dius, les primeres són l'estat del benestar. Sí, són l'estat del benestar. Però l'estat del benestar ha de ser sostenible. I si no tens una economia competitiva, no podràs sostenir l'estat del benestar. Per tant, una cosa és lo perentori i una altra cosa és lo necessari. Tot és necessari, una cosa perentòria, però l'altra és necessària. I per tant, és important que comencem a poder invertir en l'accessibilitat, en logística, en polítiques industrials, en incentivar la innovació tecnològica, la innovació organitzativa en l'empresa valenciana, que entre els valencians hi ha molt l'esperit emprenedor i empresarial, però moltes vegades els recursos a la finançació privada són difícils, n'hi ha que fer polítiques de canvi, d'internacionalització, d'increment de la productivitat, i totes aquestes coses en un món de xicotetes i d'empreses i de microempreses és bo que els poders públics ajuden. I en aquest sentit nosaltres volem, i en aquest tercer pressupost anirem en aquesta línia, la línia que ja hem marcat en els dos primers. Bueno, nosaltres hem reduït al màxim els grans events, n'han quedat dos, que creiem que tenen un retorn econòmic i social assumible per l'erari públic, que és la Volvo Ocean Race en Alacant i el Mundial de Motos de Xest. El diners s'acabarà. Per què? Perquè l'èmfasis el volem fer en inversions productives, en això que tinguin retorn, que siguin inversions de futur i sobretot, com he dit adés, posar al dia tots els serveis bàsics. Les prioritats han canviat d'altre país. Els diners estan per a lo que se necessita i no per a la juerga flamenca que tenim així muntat. I jo crec que sincerament les coses van pel camí que volíem, amb els errors que tenim, perquè som persones humanes i ens equivoquem, però està clar que això funciona d'una altra manera, no només amb transparència, sinó amb una gestió molt més responsable dels diners, insistís, que són del contribuent, són del ciutadà, no són del polític, són del ciutadà, i en aquest sentit el polític ha de ser molt conscient que està treballant amb uns diners que no són seus. Bé, el que hem pactat en les quatre partners, és l'Ajuntament, les dues conselleries i la pròpia patronat, és que el patronat se dissolga, l'Ajuntament cedisca l'espai per a que la Generalitat puga fer la política que era convenient i que és competència de la Conselleria d'Economia, que és la que té aquesta competència, i la Conselleria d'Hisenda el que han fet és plantejar una absorció d'una titularització de la Generalitat del deute de la Fira, una incorporació del deute de la Fira que és multicentenari, vull dir, de molts centenars de milions. Per a fer què? Per a buscar una nova etapa en la que hi hagi un soci tecnològic que entenga del negoci de les fires i que arribi allí sense l'abultat deute que faria fugir a qualsevol, ningú vindria, però amb una idea molt clara, per a fer fira, per a competir en la fira del segle XXI, on les formes firals i el negoci han canviat moltíssim i s'ha de ser un soci tecnològic capaç d'invertir i de pensar
en quines fires noves s'han de fer, perquè allò que tenim en Benimàmet és un mausoleu a l'extravagància, vull dir, això s'ha d'omplir, s'ha d'omplir d'activitat, i per tant el que volem és que no torne a ser una càrrega per a la Generalitat.